Així arribava l'arcabisbe Joan Josep Omella a l'Hotel Palace de Barcelona per protagonitzar el dinar conferència col·loqui de Barcelona Tribuna davant de personalitats del món econòmic, social, cultural, científic i, en aquest cas, també religiós. Tots ells assistien per escoltar la conferència de l'arcabisbe, titulada Una economia amb valors al servei de les persones. ¿Qué podemos hacer ustedes, empresarios, y nosotros, pueblo creyente que camina? ¿Qué podemos hacer para que podamos generar trabajo digno, nuevas oportunidades para todas aquellas personas que no desean caridad, sino justicia? D'aquesta manera, l'arcabisbe interpel·lava tots els presents a replantejar-se un nou full de ruta dins de les empreses, fent una crida per una economia social que, més enllà dels beneficis i el poder, posi al centre a la persona. Dios nos ha escogido para una misión muy especial a todos y cada uno de nosotros, la de colaborar con Él en la creación de un mundo más digno, de un mundo que ponga en el centro la dignidad de la persona, que persiga el bien común y que respete y cuide de la creación. Ser empresario o estar en la dirección de una empresa implica también trabajar para corregir la situación en la que nos encontramos, aunar fuerzas con los otros empresarios, con los políticos, con las instituciones sociales, para reconvertir la situación. Va portar diferents aspectes des de l'Evangeli i l'humanisme cristià, perquè els caps empresarials, financers, jurídics, universitaris i tots aquells que tenen a les seves mans la construcció del territori vetllin pel benefici de les famílies, els joves, els més desvalguts i el món que ens envolta. Ser empresario, antes de tener un significado profesional, tiene un significado humano. Toda persona es un fin en sí mismo, es objeto de la máxima dignidad. ¿Cuántas veces en nuestras relaciones humanas, en el seno de la empresa, dejamos a un lado esa regla de oro? No hagáis a los otros lo que no queráis que os hicieran. Després d'una pausa per dinar, es va donar pas al torn de preguntes, on Omella va respondre a diverses qüestions, entre aquestes el tema del dia sobre el presumpte delicte d'abusos a l'escolania de la parròquia de la Sagrada Família. En declaracions posteriors, va remarcar que per part de l'Església es mostra un missatge clar. Nosaltres dintre de l'Església diem tolerància zero, i aquest matí he parlat ja amb el rector de la parròquia, perquè és de la parròquia, i hem dit que el que hem de fer és apartar-lo d'aquesta escolania. O sigui que tolerància zero, fora de la responsabilitat d'acompanyar els nens d'aquesta escolania. Va fer una crida a tota la societat per reaccionar davant d'aquests delictes, ja que no només afecta l'Església, sinó també les famílies i les escoles. I cal tractar-ho sense banalitzacions, sempre posant la víctima al centre. D'altra banda, també se li va preguntar sobre la situació actual de Catalunya, a la qual Omella va mostrar-se disposat a caminar al costat del poble, secundant el document d'Arrels Cristianes de Catalunya, separant la política i la religió. I el demés ja ho faran els polítics. A nosaltres caminar amb el poble i compartir la vida, patiments i joies del poble. Perquè jo soc pastor, jo no vinc de, com diria, amb les sigles d'un partit polític. Jo vinc amb les sigles de l'Evangeli. Unes sigles que, davant de tot, refermen la dignitat i els valors de la persona.